26 gegants ben plantats, els cavallets i la mulassa ben a la vora, i tots a punt per gaudir d'una hora baixa ben festiva. Això és la trobada anual que el gegant de Santa Maria feim el primer dissabte del mes de maig. És una trobada que ja l'hem consolidada i any darrere any el que intentem és fer una petita novetat. Enguany, la nostra intenció ha estat en l'espectacle Ària Ritatanet, era congregar a totes les bèsties de quatre potes de les illes, no? No ho hem aconseguit del tot, però vaja, estem molt contents dels que han vengut, us hi hem donat la gran benvinguda, us hi agraïm, i esperam pues, que sigui una mostra de molt de color i de molta tradició i de molta cultura d'aquí, de la nostra illa. De colles en tenim 13 colles representades, més després tenim 4 colles que mos ven de cavallets, d'ossos i d'ases, i en principi llavors tenim una colla convidada, que és la colla de Falset, de Tarragona. Jo m'agrada molt perquè representa la nostra cultura, ben que dir, a més... Jo no ho sé, te fas amb moltíssima de gent, se reuneixen moltíssim de gigants, gent de fora, com per exemple avui, que per mi hi ha un grup de catalans, nosaltres a vegades també feim sortides a fora, o sigui, que vas coneguent moltíssima de gent. Nosaltres portem ja uns quants, portem 3 anys amb la mulassa de Falset, bueno, som de Catalunya, i bueno, hem vingut doncs, perquè a través d'uns contactes doncs, ens ha convidat, portem des d'ahir, i bueno, hem vingut a passar-nos-ho bé amb aquesta colla d'aquí Falset i bueno, amb la gent d'aquí de Santa Maria, que són molt bones persones també. I bueno, portem la nostra beguda de Falset, que és típica a Falset, que la vam estrenar l'any passat, que és el mulasset. Està feta de granissat de llimona i vermut de Falset. Sí, desde siempre hay muy buena amistad con los gigantes de aquí de Santa María y solemos venir a su trobada, ya te digo. Lo que hacemos, pues pasearlos, hacerlos bailar y que la gente disfrute con ellos. Poder compartir, fer cultura, fer festa, vull dir, gigante és molt festiu, el gigante és una cosa viva, vull dir, malament, ens veiem així totalment estàtics, quan entren en sortivides, quan entren en passa xerrers, és una cosa dinàmica, és una cosa que se transforma, vull dir, fas cultura. La Catalina és la giganta més bé de les Illes Balears, té 80 anys. Vicenç en té 70, i són els dos gigants més vells de les Illes Balears, i després tenim Mossèn Alcover, tenim en Domingo i en Catalina, que és un personatge de rondalla mallorquines de Mossèn Alcover. No et safia de Mossèn Alcover, com s'ha volgut entendre, no? Sinó que és et safia d'esquer Bonaret de la rondalla mallorquines de Mossèn Alcover, a la Jordi de Racó. Els nostres no tenen nom normal, sinó tenen nom d'ofici. Tenim el sabater i la sabatera, que representen la indústria que hi havia antigament, que ara ja no ho és. Jo fa poques vegades que hi venc, però bé, cada vegada m'agrada més. Això fa poble, fa unió entre els pobles. I la veritat és que és molt guapo, la cultura i tot això s'ajunta. I bé, hi ha una gentada avui, molt bé, molt bé, molt bé. Un any més i ja en Falset, la trobada gegantera de Santa Maria ha estat un èxit. Ja toca preparar la de l'any vinent.